Bé, bon dia a tots i a totes, a tots els que ens veus des de casa i a tots els que estem presents. Força gràcies per venir a la presentació de la nostra app, Liderant. Em força content de poder presentar-vos aquesta aplicació, el que comença com un petit projecte de 10 estudiants de l'ANESI i que ara ja s'està convertint en una realitat. Si ens permetets, vam explicar en Xinyalet com ha estat aquesta idea d'aplicació de turisme. Álvaro és un estudiant d'enginyeria informàtica i jo és una de les persones més perfeccionistes i més constants que coneixi. Jo soc estudiant de turisme i de Murama en Barcelona, causa que no ens impedeix poder desenvolupar un projecte en la nostra terra. Com és lògic, Álvaro i jo avem hobbies diferents, són la informàtica, el mene i el turisme, més compartim una causa que hi respecte i l'estima per a la nostra terra, per Aran. Aquesta aventura la comencé ja en Miellan, quan Álvaro me presentà un projecte força interessant que no és una turística, sinó un altre projecte totalment diferent. Aquestes 2 setmanes, era ben privilegiada d'Álvaro, hi ha una idea. Compartint interès en comú, arribarem a la conclusió que podíem fer una aplicació que sigués de turisme. A poc a poc hem vist com el nostre petit projecte anava creixent, hem treballat amb força ganes i força il·lusió. Més no avui present que en cap de moment aquesta aplicació se pogués presentar al Consell General, com un projecte. L'oportunitat que Liderant ve de ser a llum ve de la mà dels professionals d'Acció 2020-2030. I acció força interessant que devem ser el que tirarà el millor de tot i de l'ANESI entre reactivar la nostra economia. Un viatge ens metrem en contacte amb els responsables d'aquest projecte. El nostre projecte sigui força ben acceptat. Després de diferents plenes de contacte amb el Consell i administracions, decidirem tirar endavant i acceptar aquest projecte. Cal dir que no és de mateix un projecte que ho hem en cap, també un projecte quan és en realitat. De viatges és una frustrant perquè no és com a nosaltres volem. Més tu que continuar treballant i progressant. Entre això és molt important el recolzament de les administracions públiques, com per exemple el Consell. El recolzament que nosaltres hem hagut des del primer moment, tant del Consell com de totes les oficines que hi ha a l'Aran, el Foment Turisme Val d'Aran, Sostut. Hem de dir que volem encoratjar tot aquell joven que hagi un petit projecte en tirat endavant, perquè nosaltres la prova viva que si has un projecte, has il·lusió i has ganes de treballar, pots tirar un projecte endavant. El Consell t'ho serà de partida. L'altra causa bones que aquests projectes han d'acabar, ella ho podeu conèixer a Dani Gavaldà, que és una persona força professional, amb idees força bones en el nostre territori i ha estat un gran suport en Liderant, perquè gràcies a ell, la nostra aplicació ha una funcionalitat molt important a més. I a la seguida vam plantejar una sèrie de preguntes que respondran a tots els vostres dubtes sobre el que Liderant. Vam començar per què Liderant. Liderant és una aplicació en el smartphone on podem compartir tot tipus d'informació turística de la Val. Força de recursos de la Val, el que volem és centralitzar tota la informació en l'agents de la Val, d'aquests de lloc, hem de descentralitzar-la que el turista pugui arribar a tota aquesta informació. Quan un turista viatja vol informació sobre el territori que visita, pot d'aquesta manera, de manera ordenada, arribar a tot tipus d'informació. Per què? Liderant facilita l'accés a la informació turística, ja que hi ha una aplicació que és força interactiva i permet tota sorta d'informació en l'agents de mateix lloc depenent de les preferències que hi ha el turista. Aquesta és una app que és molt visual, molt interactiva i fàcil d'utilitzar, amb un accés que és molt ràpid. Ajudem a la promoció del territori a través de la innovació de noves tecnologies i posicionant Aran com un precedent de la creació d'aquestes noves tecnologies. Ja no és necessari haver 5 mapes diferents entre visitar un sol territori i també ajudem a reduir costes mediambientals i econòmics. Entre què hi ha aquesta aplicació? Aquesta aplicació principalment va dirigida als turistes que visiten el nostre territori. Més també entre tots aquells turistes que són a Val d'Aran. Per què? Els aranesos ens agrada molt visitar els nostres recursos, ja siguin naturals, culturals,
Aleshores, el que volem mediante els filtres saber a quins recursos podem accedir sense problema. Tot en cau diré que el meu target de client també que ensenya de data avançada és i aquests sí que podran anar els mapes en paper, però això també l'aplicació i la sol·licitació també tota la informació d'un mateix cop la veus de la mateixa aplicació. Ara resumim que tota aquesta aplicació ell entra qualsevol persona que us visite o qualsevol persona de la Vall d'Aran. Depenent de l'idioma, en castellà, en català, en francès, en anglès o en aranès, perquè sigui accessible a tot tipus de públics objectius. Quan ens podem connectar o quan podem accedir a aquesta aplicació? A aquesta aplicació a Villaran podem accedir pendent tot l'any. Hem de dir que se va anar canviant la informació depenent de l'època en la que ens trobem. No són els mateixos requisits turístics que hi ha a l'estiu que els que hi ha en l'hivern. A la causa hi ha anat actualitzant tot tipus d'informació. Tal com a precedents que trobam en els apps, trobam 3 precedents que són semblants al que seria Villaran més o menys. Precedents d'aplicacions que proporcionen diferents informacions turístiques depenent del servici que li volem dar. I ara a la seguida vam a passar a les funcions de l'app que ens ha d'explicar el nostre company Álvaro. Bé, força gràcies, Joan. L'app l'hem basat bàsicament en 5 pantalles que totes te porten a la informació, facilitant, si tu poder accedir a aquesta, que sigui fàcil d'utilitzar i tampoc que sigui massa liós arribar-hi. Ara vaig començar a anar pantalla per pantalla veient el que se pot fer. La primera de totes, que seria la pantalla que li diem Explora. En aquesta atrapam 6 categories. Aquestes 6 categories englobam les diferents subcategories que hem creat a l'app. Això permet que trobam llistats agrupats per a aquestes categories i un accés ràpid a diferents llocs recomanats que ens donen de turisme directament. D'aquesta manera facilitam l'accés a la informació de manera ràpida i fàcil. Aquesta seria la pantalla, com podeu veure, on trobam les 6 categories. I després veiem els llistats, que dalt a cada punt del llistat accedim a la informació. La següent pantalla seria el mapa, que seria el punt central de tota l'app, on podem veure tota la informació i veiem el visor de rutes. Aquesta se basa en 6 punts, en diferents subgrups, que hem de color icones que siguin fàcilment reconeixibles. Cada punt ha una icona i una categoria associades, com per exemple el Sau de Pis, li hem dat la categoria Lacs, Rius i Cascades i una icona que hi ha un peix, per reconèixer ràpidament el punt. Vilar que hi ha Vila Florida, li hem dat la flor de les Viles Florides, també promocionar aquesta qualitat que hem a Vall d'Aran de diferents pobles. Així podeu veure el mapa, de l'esquerra seria els punts d'interès i de la dreta els de rutes. Dalt als punts d'interès trobam una visual bastant límpia, on trobam el nom, categoria de punt i poble, i una petita fotografia, descripció i un botó per saber com anar. Més endavant anarem afegint, depenent del lloc, diferents funcionalitats, com per exemple els museus, comprar tíquets o causa de tau. A les rutes veiem 3 dificultats, el nom, la dificultat, el temps que se tarda en la distància, el desnivell d'aquesta també hi ha petita descripció. També les hem dat 3 colors que siguin fàcils reconeixibles. Per explicar-vos més de rutes, veiem a Dani Gavaldà, fundador i director de Geosix Solutions, que ha un projecte força interessant sobre aquest tema. Gràcies al Consell, al Turisme, a tutti, sobretot a Eritus. Crec que en aquest cas ens ha deixat passar l'oportunitat d'uns projectes que són paral·lels a ajuntar-les. Crec que això li pot dar molt de valor l'alt recorregut, perquè al final les causes hi ha causa i lançada, però després s'han de mantenir. Quantes més causes hi hagi involucrades en aquest procés, segur que per un més en temps. Jo us presento el projecte. Nosaltres presentem un projecte l'any passat amb els servicis tècnics del Consell General d'Aran
de la xarxa Lleida Territori Intel·ligent. En aquest projecte plantejarem una situació inicial on agarrarem totes les pistes, tots els senders, els carrers, les carreteres, les haurem unit tutti és una única base de dades. Una base de dades amb la que tots els treballadors de servicis tècnics del Consell puguen treballar al mateix viatge, a temps real. Hem creat aquesta eina i després la idea, que encara no s'ha implantat, però és crear un servidor de mapes. Aquest servidor de mapes pot permetre oferir aquesta tecnologia, aquestes bases de dades a tots els usatgers que poden ser qualsevol persona, però també via aplicació. En aquest cas, també el que hem generat totes les rutes de senderisme i les hem incluït en aquesta app. Qui sap si en un futur aquesta app també pot alimentar les bases de dades de servicis tècnics del Consell General d'Aran. Crear, per exemple, una pestanya d'incidències on els usatgers de l'app puguen també alimentar les bases de dades del Consell. Això seria ensenyalet la part que hem compartit del projecte, però els cracs ho és un Eric. Gràcies, Dani. A continuació continuarem amb la tercera pantalla, que és la pantalla de cerca. En aquesta pantalla el que hem ensenyat és centrar tot en que pugui cercar el punt ràpidament a través del nom. Més endavant també hi haurà recomanacions en funció de diferents paràmetres, cercar per totes les dades, rutes incluïdes, per filtres, per poble, que t'ha facilitat haver ensenyat, se te diuen que, per exemple, has d'anar a visitar el seu de pista, no ho he de cercar en mapa on ell i ho pots cercar directament així. Després veurem la funcionalitat que li diem de prop, que bàsicament te dic els punts que hi ha en un radi més o menys de 500 metres de tu. Avui un minimapa, també els punts a prop, la foto en nom, et dalia en nom, accedim ja un cop al detall de punt, amb tota la informació, fotografia, categoria, tot el que hem dit abans. Això va bé perquè si en Salardo, per exemple, te dirà tots els punts que has alrededor si no sabes què visitar. Després veurem la pantalla de més. En aquesta, en un futur, atraparem llistats amb restauració, allotjaments, comerci, i ara atrapam telèfons d'interès i l'horari de l'autobús intern de la Val d'Aran. Els restaurants i els allotjaments de comerci el que daran serà el nom, la direcció i el número de telèfon, poder trucar, indicacions pas a pas. Ja sigui de Apple Maps, Google Maps o l'aplicació que s'hagi. I ara us oferirem una petita demostració de l'aplicació que la veureu en acció. Primer taparíem la icona de Guidaran, que hi ha aquesta, i molt reconeixible, són els colors que porten el logo de la Val d'Aran de Turisme. I ara, com hem dit, trapam l'apartat d'Explora on hem més 6 categories que hem dit. A la vegada, si per exemple li das a pueblos, trapam tots els pobles amb fotografies i els noms. Per exemple, si li dam a Bagergue, doncs hem la fotografia on se pot ampliar, la fotografia ben, la descripció i com anar-hi. Si li dam, obtinguem direccions des de la nostra posició entre d'aquí ràpidament. També podem compartir amb contactes o qui sigui. I en mapa. Així hi ha més rutes de senderisme, amb colors per distingir-les, tot això és el que ens ha ajudat Dani. Si li das també, obties la informació, dificultat, temps, distància, desnivell i descripció. També en mapa t'acaba de veure la ruta. Si canviem en mapa de punts d'interès, trapam els diferents punts amb les icones i els colors que ho hem dit. D'aquesta manera, recorre tota la Val d'Aran en un moment i veus el que t'interessaria, el mateix. Que vols anar t'assemblars de les, li das i anar. Li das amb el Google Maps, per exemple, i també obtinguem les direccions entre d'aquí. Després veurem l'apartat de cerca, on veurem els punts, podem cercar, per exemple, Bagergue, Sant Fèlix de Bagergue.
a la vez el adhesiu, descripció i la foto. En a prop, veiem els diferents punts de prop. Per exemple, podem veure en Museu de la Valdaran, el mateix, arribam a la descripció de la informació, que és el que cercam, oferir la informació de manera fàcil, ràpida i en qualsevol moment. I després, més, el que hem dit, els telèfons d'interès, els horaris de l'autobús, que pots apropar i veure. Si vos anem en autobús, en comptes d'agarrar transport privat, i fomentam també la utilització d'AVS, que està molt bé en la Valdaran. I finalment, ajustaments que pots definir, com l'idioma, informar de problemes, en centre d'ajuda de causa. Tot el que us hem ensenyat és una petita part de tot el que ho hem planejat. Ara mateix oferim informació bàsica, però més endavant volem oferir rutes de BTT, els llistats de comerç que hem mencionat, oferir dades sense connexió per ser vostra artiga de link que no hi ha cobertura i poder accedir a d'aquesti, oferir més imatges en els punts d'interès, moltes més que les anats vedent pendent eruptiu a mesura que les vam integrant. L'app està disponible a iPhone i Android. Se podrà aconseguir a través dels codis QR que trobarem en oficines de turisme, hotels o cercant-la directament en els stores, en App Store i en Play Store. Daurarem un canal de proves beta perquè qui vulgui poder provar les funcions que estem implementant abans els carrers. D'aquesta manera, nosaltres ens ajuda perquè apareguem errors que hi pugui haver davant i evitar que el producte final és esquemat. Se podrà pintar tot el que vulgui. L'app l'haurà disponible en finalitzar la presentació. Són queda les gràcies a Consell, a Foment Turisme, per haver-nos oferit l'oportunitat de portar endavant el projecte, a Dani, per les rutes de senderisme, que hi ha funcionalitat que agradarà a força gent. Demoram que us hagi agradat i força gràcies per haver vingut. Ara seguim